Hola, jo sóc Snow. Avui som 11 de juny de 2026. El 9 de juny, a la nit, vam sopar amb la meva mare, el meu pare i la meva germana. Vaig demanar uns fideus del borratxo de puta mare i de postres tot portava llet, però les perles no. Perles del tapioca com leche de coco, no porta llet de vaca. I va portar això, això, però al revés. 32? No, és jove, però és una dada. I avui he quedat per sopar amb els amics. De, me... de veritat. No, no. És una conya. A les 9. Després em fa mal el peu dret. Fa una setmana passant un ou, però ara ho noto més i em fa mal. Ho noto més, però abans no notava i és estrany, raro. És una màgia o no? Jo què sé. Adeu, que vagi bé. I demà més, a la nit. A la tarda jugaré a bolos amb de grup de joves. Adeu!